Bé, doncs la feina que us presento avui és una labor que estic fent a l'Escola de l'Arboç sota la supervisió de la professora Mercè Ribas, i és un medalló amb la Verge del Pilar. Ara veureu que la tinc tapada perquè no agafi brutícia ni res, doncs acostumem a tapar la labor. I ara doncs veureu que està sense polir, perquè la tècnica de la blonda de l'Arboç doncs, és afegir i treure fils. Per tant, quan els treus, després els tens que polir. El que passa que per poder-los polir doncs, tens que tenir el suficient espai com per poder aixecar la labor i tibar els fils per darrere per poder-los tallar. Llavors, doncs, bueno, aquí podeu veure, això d'aquí és el que seria la corona de la Verge, i tot això d'aquí fora doncs, és l'orla del medalló. Llavors, doncs, ara que començo a tenir espai, el poliré i més endavant us ensenyaré com queda la labor neta i polida.